Entre tots, hem dibuixat la nostra història i la nostra realitat actual. Els vents han bufat en moltes direccions. Unes vegades ens han afavorit i en altres ens han arrossegat a tempestes. La nostra calor ens ha elevat sobre el corrent i hem aconseguit els nostres somnis. Units hem estat capaços de trobar continents fins llavors desconeguts. Des de la diversitat hem construït el nostre país, Espanya, la nació dels espanyols. I els espanyols estem preparats per fer un món més desenvolupat, més feliç, més solidari, més competent i junts molt millor, perquè Espanya sona bé. Societat Civil Catalana celebra la Festa d'Espanya i de la Hispanitat el 16 d'octubre a les 5 de la tarda al Parc de Can Dragó de Barcelona, al costat de l'estació de metro de Fabra i Puig. Gaudeix-la! Viu la teva festa! Espanya sona bé! Societat Civil Catalana.